Hola, alumnes. Què tal? Com esteu? Aquest vídeo d'avui el que farem serà explicar-vos les noves activitats que us demanaré pels propers dies. D'acord? Estem al tercer trimestre i estem treballant el full de càlcul. Amb el full de càlcul el que pretenem és gestionar les dades numèriques. I en les setmanes anteriors el que heu fet és, doncs, fer una economia domèstica, oi que sí? Doncs mireu, el que us ensenyo ara és la meva pantalla, d'acord? I, com sempre, anirem al Drive. Això és el correu electrònic. Anem al Drive, li donem al Drive, obrim el Drive i entrarem en el mateix full de càlcul de l'altre dia. Ja veieu que l'altre dia el que vam fer és fer una economia domèstica en què anàvem posant diferents conceptes i a la dreta anàvem posant els valors de cada concepte. Per exemple, alquiler, 2.500 euros. Això era una quantitat inventada, òbviament. I al final el que fèiem era una fórmula de suma perquè em sumés tant els positius com els negatius, i a veure com em quedava al final de mes. Mira, a mi em quedava com que acabava el mes amb 120 euros encara de romanent. Quina altra cosa vam fer? Doncs vam aprendre a posar un format condicional. Això vol dir que quan la quantitat és negativa, és a dir, que és una pèrdua, una despesa, li posàvem un negatiu, i es posava automàticament en vermell. No perquè ho pintés jo un per un, sinó perquè aquesta fórmula deia quan la quantitat porta un negatiu, posa-ho en vermell. Molt bé. Quina és la primera cosa que farem avui? Avui farem un altre format condicional per practicar una miqueta més el que vam fer l'altre dia. I el que farem serà dir-li que quan una quantitat és positiva, com per exemple aquesta de loteria, resulta que m'ha tocat la loteria, m'ha tocat 2.000 euros, mira que bé, doncs que es posi verd. I d'aquesta manera els negatius estaran en vermell i els positius estaran en verd. Què he de fer? Doncs com sempre, clico a la B0, aquí, a la B0, de manera que veieu que se m'ha marcat tota la columna B, perquè jo el que vull és que el format condicional que li doni ara s'apliqui a qualsevol casella. Molt bé. Doncs clico a la columna B i, com sempre, botó dret del ratolí i li dic, baixo amb la rodeta, format condicional. Veieu aquí baix? Format condicional. Clico aquí. I aleshores, ara el que li diré és que vull afegir una altra regla. Molt bé. Quina serà aquesta regla? Doncs jo li he de dir que més gran que, d'acord? Més gran que, i clico aquí, més gran que, i més gran que, doncs més gran que 0. Qualsevol quantitat que sigui més gran que 0, 0,5, 1, 20, 200, 3.000, 50.000, qualsevol quantitat que sigui més gran que 0, vull que es posi de color verd. I ara li dic fet. I ja puc tancar aquí. Fixeu-vos, automàticament totes les quantitats que eren guanys, ganàncies, se m'han posat de color verd. Així que només amb un cop d'ull jo ja veig quines despeses o pèrdues he tingut aquest mes i quins guanys he tingut. Perfecte. I si baixo a la columna del total, fixeu-vos, també em passa. Aquest mes l'he acabat amb 120 euros en positiu. Imagineu-vos que jo ara, en comptes de 1.500 euros en zapatos, en sabates, hagués gastat 2.500 euros. Què passaria? Doncs que el total d'aquest mes, fixa't, hagués acabat molt malament. Hagués acabat en números vermells, en 880 euros de deute. Probablement aquest deute com seria? Doncs perquè ho he pagat amb targeta de crèdit o perquè és una quantitat que me l'ha de cobrar el proveïdor. Total, que ja veieu que això és automàtic. Ai, què? Què us sembla? Aquesta és la primera cosa
que fem amb aquesta activitat d'avui. Que en el fons és simplement fer el mateix que vam fer la setmana passada amb els vermells, avui ho fem amb els verds. D'acord? Molt bé. Genial. Perfecte. Continuem. Les dues activitats noves que farem aquesta setmana us les explico a continuació. Vaig a compartir-vos pantalla una altra vegada. Molt bé. Tornem aquí. Val. Quina serà la primera cosa que farem? Doncs mira, a mi m'agradaria molt que els conceptes que tenim a la columna A se m'ordenessin alfabèticament. Per exemple, zapatos, que la tenim aquí, hauria de ser l'últim concepte, i en canvi publicitat o patrocinios hauria d'estar més cap amunt, no? Cap aquí, més o menys. Molt bé. Això ho he de fer jo un per un? Quin rotllo, no? Doncs no. Resulta que hi ha una manera de fer-ho automàtica, i és la següent. Jo puc marcar tota la fila 1, veieu? He clicat a sobre de l'1 i així se'm marca tota la fila 1. I ara el que puc fer és venir aquí els tres puntets, perquè aquestes eines que jo tinc aquí, segons com tingui de gran o de petit a la pantalla, pot ser que em surtin o que no. Si no em surten totes les eines, em surten aquests tres puntets, com punts suspensius, que vol dir que hi ha més coses. I si et surten, ja et surten. Aleshores no has de fer res. Molt bé. Clico els tres puntets i aleshores tinc una espècie d'embut. Veieu? Si em posa a sobre, diu, crea un filtre. Molt bé. Clico a l'embut i, si us fixeu, ja m'ha aparegut. A cada columna tinc un embut. Molt bé. Doncs a la columna A, que és la que a mi m'interessa, la columna A, la vull ordenar alfabèticament, no? Doncs selecciono des de A, fixeu-vos, des de A2 fins a A13, que és on jo tinc aquests conceptes posats, els selecciono i clico a l'embut i li dic ordena per A a Z. Doncs vinga. Fixeu-vos, ja se m'ha quedat ordenat. Zapatos m'ha quedat al final, la primera seria alquiler i totes estan ordenades alfabèticament, de la A fins a la Z. Però amb l'avantatge que les quantitats que tenien associades, per exemple, sabates, zapatos, jo tenia 2.500 euros de gastos en zapatos, també se m'ha mogut, perquè si només se'm mogués aquestes paraules, però les seves quantitats no, tindríem un problema, estaríem aquí barrejant coses i no seria correcte. Per tant, el que hem fet és utilitzar aquesta opció, que és la de filtre. Això és un filtre, té una forma d'embut, però és un filtre. D'acord? Molt bé, doncs aquesta és la primera activitat d'avui. Què us sembla? Continuem. Anem a la segona activitat. Un cop jo ja he ordenat alfabèticament aquests conceptes, que és molt pràctic, perquè després els puc trobar més fàcilment per ordre alfabètic. L'altra cosa que jo vull fer és crear una gràfica. Les gràfiques són dibuixos que m'ajuden a visualitzar els números. Avui farem una gràfica amb columnes i el que farem és que ens imaginarem que el terra, és a dir, una línia horitzontal, el terra és el zero. Tot el que siguin guanys, ganàncies, seran columnes cap amunt, com edificis, però tot el que siguin pèrdues seran columnes cap a baix, perquè, clar, són en negatiu, com si fos un sòtano, per exemple. Doncs tot el... I així, visualment, quan jo faci un cop d'ull, veuré les columnes cap amunt, sabré que són guanys, i les columnes cap a baix, sabré que són pèrdues. Anem a veure. Comparteixo pantalla una altra vegada. I com ho farem, això? Doncs mireu, el que faig és seleccionar tant els conceptes com els valors, és a dir, des de A2 fins a B13, en el meu cas és B13. Si a tu t'acaba a B12 o a B14, doncs tu has de seleccionar aquestes paraules i els valors i les quantitats. D'acord? Torno a fer-ho. Doncs des d'aquí fins a aquí. Com ho faig? Clico i no deixo anar el botó fins que no acabo. D'acord? Clic, clac. D'acord? Veieu que ha quedat seleccionat
des d'aquesta cel·la, que és la A2, fins a la B13. Molt bé. I quan ja ho tinc fet, ho tinc seleccionat, vaig a insereix gràfic. Veieu aquí? Insereix gràfic. I ara el que he de dir, treuré la meva foto d'aquí, el que li he de dir és quin tipus de gràfic vull. Jo vull un tipus de gràfic, selecciono aquí, que sigui un gràfic de columnes, aquest d'aquí. Veieu? Gràfic de columnes. Clico aquí, molt bé, i ja puc tancar. Perfecte. Ara el que m'ha passat és que aquest gràfic se m'ha posat a sobre, jo el puc moure, eh? Si em poso a dintre, el puc moure, i si vull el puc fer més petit, com si fos una fotografia amb els puntets, el faig més petit, i fixeu-vos. Les columnes positives, per exemple, loteria, van cap amunt. Les columnes negatives van cap a baix. Aquesta d'aquí és l'alquiler, el lloguer. Visualment, només fent un cop d'ull, ja veig que aquest mes tinc més columnes negatives i més llargues cap a baix que positives. Doncs jo ja veig una mica la meva economia. Doncs aquesta és la gràfica que vosaltres heu de fer amb la vostra economia. Recordeu que aquesta setmana podeu utilitzar, heu d'utilitzar el mateix document que havíeu fet l'altre dia, el mateix drive de l'economia domèstica de l'altre dia, no n'heu de crear un de nou. Per què? Perquè ja teniu les quantitats, els conceptes i els valors i no n'heu d'estar inventant-vos un altre. D'acord? Aquesta setmana, per tant, heu d'intentar fer aquestes tres coses que hem dit. Anem a repassar. La primera cosa que heu de fer és fer que les quantitats que siguin positives, és a dir, els guanys, les ganàncies, se us posin en color verd gràcies a un format condicional en què li direu major que 0, color verd, d'acord? I això ho heu d'aplicar a tota la columna B, perquè així, d'aquesta manera, la casella B21, també, que és la del total, també se us posarà vermella. La següent cosa que heu de fer és ordenar alfabèticament els conceptes. Com? Clico al número 1, que així s'emmarca tota la fila número 1, i vinc aquí, desplego els puntets i clico a filtre, que té forma d'embut. D'acord? I quan ho faig, ja veieu que se m'ha posat aquest embut a totes les columnes. Molt bé. A mi ara m'interessa la columna A. Doncs clico a la columna A i faig que m'ordeni per ordre alfabètic de la A a la Z. D'acord? Perfecte. I l'última cosa que faig és que selecciono tots els conceptes i valors, el total no, només els conceptes i valors, i li dic insereix gràfic. I aleshores selecciono un gràfic de barres, de columnes, com aquest d'aquí, per poder visualitzar d'una manera més pràctica i més còmoda el meu estat de la meva economia. Si la gràfica em passa que se m'ha posat a sobre, recordeu que simplement em poso jo, clico en el mig i me l'emporto a un costadet perquè no em tapi les dades. Si la gràfica m'ha sortit molt grossa, doncs sempre per una cantonada la puc fer més petita. D'acord? Molt bé. Doncs aquesta és la tasca que us demano per aquesta setmana. Com ho veieu? És molt difícil? Vinga, intentem fer-ho. I si veieu que es costa, recordeu que cada setmana, a les 10:30, els dilluns, estem a Skype i us puc ajudar, perquè tots els dubtes que tingueu, jo puc entrar al vostre Drive, puc compartir pantalla i us puc ensenyar com fer alguna cosa que us resulti difícil o que no hagueu entès. D'acord? Doncs vinga, un petó molt gran, mua, i ens veiem aviat. Per aquesta activitat us dono una setmana o 10 dies, val? Dilluns que ve parlem. Adeu.